El dijous 30 de novembre, el ple ordinari de l'Ajuntament de Cardedeu es va aprovar per unanimitat una moció de suport a l'Ajuntament d'Elna de la Catalunya del Nord i a la rehabilitació de la maternitat d'Elna. Aquest edifici, fundat per la mestra suïssa Elisabeth Eindenben, va haver de tancar les portes a l'abril d'aquest any per perill d'ensorrament. En el seu moment era una casa doncs, ja molt antiga. El primer propietari abans de la maternitat d'Elna de l'Ajuntament doncs, va fer unes obres molt escasses i aleshores diguem-ne que l'estructura de la casa va començar a patir pel desgast i també perquè era molt vella. Aquest problema estructural s'ha vist agreujat degut a la sequera d'aquests últims mesos. La vila d'Elna ha demanat suport tant a la Generalitat com a les institucions catalanes, ja que no es pot permetre assumir els costos. És d'aquesta manera doncs, que van fer un SOS, sobretot a la Catalunya del Sud, que diuen ells, que som nosaltres, per intentar ajudar-los perquè doncs, la reparació no s'arregla amb quatre diners, sinó que és bastant costosa. El preu total de les obres puja a 870.000 euros, dels quals 450.000 van a càrrec de l'estat francès. L'asseguradora AXA, juntament amb Heritage Foundation, ha fet un donatiu de 100.000 euros per contribuir en la causa.